Doncs potser és vostè, clar. Ha deixat que arribessin tots i de cop apareix fent-se el tontet amb la cadireta, clar, si s'assegura que ningú sospiqui de vostè. Doni, però jo no m'he fet el tontet, vull dir que... Vol dir que ja és així, Exactament. Jo no soc així, Bé, sí, així soc jo, però no soc tontet com vostè. Perdó, era una broma. No ho sé, potser sí que soc jo, no ho sé. Si vostè pot, potser té raó, no? Però vol dir? Jo no me'n recordo, I miri que tinc bona memòria. Una vegada, la meva àvia va demanar que anés a fer la compra i no tenia res per apuntar i em va dir tot el que necessitava. La qüestió és que de camí al mercat em van entrar ganes d'anar al lavabo i a mi no m'agrada anar a qualsevol lloc a fer les meves necessitats. M'entenem? Vull dir que m'agrada que la tassa i l'entorn estiguin nets. Llavors, el que vaig fer va ser anar a buscar un hotel, perquè acostumen a estar més nets que els dels bars. Els lavabos, dic. Perquè no hi entra tanta gent. Vull dir que, aviam, en un hotel hi entra molta gent, però no al lavabo. I van allotjar-se i ja tenen el lavabo allà a l'interior de la seva habitació. Per tant, on van les seves necessitats? A la intimitat de la seva habitació, clar.